millor em fa pena. El llibre El grup de folk, crònica d'un esclat, has parlat amb tots o amb pràcticament tots dels integrants vius del grup de folk, no? Aleshores t'ha sortit una mena de relat coral, no? Per dir-ho així, del que va ser el grup de folk. Sí, efectivament. Jo vaig establir que, perquè això ningú ho ha dit mai, doncs jo vaig establir que el grup de folk eren 27 persones. Potser podien ser 24 o 30, no? Però jo vaig deixar-ho en 27. D'aquestes 27 hi ha 4 que ja no són entre nosaltres, el Xesco Boix, el seu germà Joan Boix, l'Ovidi Montllor i el Jaume Vallcorba. En aquests 4 hem de sumar l'Àngel Sirissa, que no vaig poder contactar amb ell, bueno, sí que vaig contactar amb ell, però no va voler contestar a l'entrevista que li volia fer. Llavors m'han quedat 22 persones, que són les 22 persones que he entrevistat, entre unes quantes més, no? Que també volia parlar amb elles, no? I clar, amb aquestes 22 persones he obtingut, evidentment, 22 històries diferents, com qui vol la cosa, no? I llavors la meva feina ha sigut una mica intentar, doncs, compondre una mena de puzzle en base a aquestes 22 històries diferents, que crec que és el que, modèstia a part, crec que el que més s'agraeix del llibre. Cabells i orelles, pits i mamelles mantenen lligat.